Són imatges d'un cap de fibló que s'ha pogut veure avui a les costes de les illes. Aquest fenomen, típic de la tardor i que es produeix quan hi ha inestabilitat i tempestes, s'ha pogut observar des de la badia d'Alcúdia, al llevant de Mallorca i al nord de Menorca. Afortunadament, no ha tocat terra. El mal temps ha passat per aigua en moltes de les zones turístiques de l'arxipèlag. Han plogut fins a 22 litres per metre quadrat al port de Pollença i Alcúdia ha fet fins i tot calabruix. A Santa Ponça els turistes feien cua per agafar un dels autobusos que els pogués dur a la capital balear. I és que el mal temps ha fet que avui s'haguessin de replantejar els plans de vacances. No saben què fer, anirem a Palma. Veurem què tal per allà, per fer una edeta. És molt trist l'apartament quan està plovent. Anirem a l'aquàrium perquè està plovent. Potser demà, si millora el temps, anem a la platja. Bé està. A les Pitiuses, però sobretot a Menorca, també s'han pogut sentir els ruixats i les tempestes a diverses localitats. A Eivissa han caigut fins a 5 litres per metre quadrats a hores d'ara. En qualsevol cas, l'alerta groga per pluges i tempestes es mantindrà a tot l'arxipèlag fins a les 8 del capvespre.